Condis t'ofereix la pilota a l'olla. Aviam, 11:15. Hola, Fermí, bon dia. Què tal? Bon dia. Aquí tinc el Tian Riba. Que l'altre Hola, dia... Tian, què tal? Bon dia, Fermí. Aviam, l'altre dia va fer una coliflor amb... Amb bechamel. Amb bechamel. I diu que va ser un desastre. Escolta, et vas atrevir a convidar algú per això? No. No em vaig fer... Que la coliflor no m'agradi, que et podia sortir malament, però si és la cosa més de fer del món. Em va quedar malament la bechamel. La coliflor em va quedar perfecta, perquè la bulls ja està. Això no hi ha problema. Però la bechamel crec que vaig posar massa farina, Fermí, perquè em va quedar com una mà de morter. Has de posar, perquè et facis l'idea, entre 60 i 65 grams per litre de llet, i sempre la mateixa quantitat de mantega que de farina. Sempre. Vale. Al límit 70 grams. Al límit 70 grams. Com a molt 70 grams de mantega i de farina. I de llet quina quantitat? Un litre. Un litre. Sempre un litre, Sí. Perfecte. Aleshores, escolta, això, un polset de 9 moscades, una mica de sal, i tens una bechamel ben feta que aquí no piquem ceba ni fem res. Estem fent una cosa que a més amb un foc no massa alt, perquè la bechamel vol una mica més de paciència del que la gent té normalment, Però tu primer fas el que es diu el roux, vol dir, barreges fons la mantega i tires la farina, amb un fuet vas remenant, perquè perdi una mica el tema de la farina, i aleshores ja hi tires la llet freda. Si tens el roux calent, la llet freda, i aleshores remenes bé, no se't faran grumolls, i en el moment que et comença a espessir i pràcticament comença a bullir, doncs la treus del foc i s'ha acabat el bròquil. I la llet la vaig tirant freda, dius? La llet la tires de cop freda, no la vas tirant, la tires freda. És a dir, tu i de cop, a més a més. La mantega i la farina estan calent, ja ho estàs fent, i tu tires la llet freda, no se't faran grumolls ni res, remena bé, i una emboscada, un punt de sal, i tu tens una bechamel ben feta de competició. Aquesta setmana ho tornaré a provar amb aquesta explicació, Fermí. I després ja ho saps, amb el bròquil o amb el coliflor, l'únic que has de fer és bullir-lo 5 minuts amb aigua i sal, i després agafes una safata de nou forn, una mica de bechamel a sota, la coliflor i la resta de bechamel, i vaig allà, i apiaté. Impecable. Ja està, vinga. Escolta'm una cosa, espera't un moment, perquè ara diu el Tian deia, escolta'm, això no ho faré, perquè no ho sabré fer. I dic, escolta'm, mira, a mi m'ha donat un motiu per demà veure el futbol, de debò, de la final de Copa, perquè, ostres, em ve de gust fer això, l'escabetx de pollastre amb olives, i penso, serà fàcil com una mala cosa, i em diu el Tian, no, ja ho veuràs. Escolta, apunta això, Tian Riba. Dóna'm un paper. Endavant. I ara m'agafes justament que estic fent 3 pollastres, perquè ho tinc al càstar, i l'estic fent, és molt senzill. Després, si ho fas a la vigília, encara és millor l'endemà, saps què vull dir? I tu pots menjar calent, tevi i fred, com vulguis, A veure. Vols prendre nota que fem un pollastre. Tu vas a la polleria i els dius el següent, em fem els quartos, i que cada quarto te'l tallin en 3 trossos. Entesos? Els pits tallats en 3 trossos, l'aleta separada, les cuixes tallades en 3 trossos. Així tens el pollastre. T'agafes la cassola que tu, més o menys de mida, necessites oli d'oliva, pebres el pollastre, i aleshores el tires a dins per començar-lo a rossejar a foc mitjanet. Un grapat de grans de pebre, força farigola i força llaurer. Un parell de graners d'all no hi fan nosa, Aleshores, això ho cous a tapat i a foc mitjanet, perquè el vapor et aniràs trobant el pollastre. Per tant, en aquell moment te n'oblides de tant en tant remenes i s'ha acabat el bròquil. Què fas després? Una bona cullerada de pebre vermell dolç, sobretot dolç. Remenes bé. I aleshores, per un pollastre, tu agafes mitja ampolla de vi blanc i tires la mitja ampolla de vi blanc i un bon raig de vinagre. Vinagre normal, un bon raig de vinagre. Allò que vagi fent xuc-xuc, perquè així s'acaba de coure el pollastre, i quan quasi sigui cuit, poseu-hi taveres d'aquestes amb vinagre, sabeu, venen totes les parades de mercats que hi ha, i unes olives verdes amb bon caràcter. No per descomptat res farcit, i per descomptat no agafis ni arbequines ni agafis manzanilla, per dir-ho manera, però unes olives verdes que gasten-te'ls, que n'hi ha de moltes varietats i molt bones. Ho tires que acabi de fer els últims 5 minuts, i si de esto no me acuerdo, més senzill és impossible. Bueno. T'ho he explicat bé? Ho heu entès bé? Sí, home, ho provaré. Va, ho provaré, sí. No sé si demà, però ho provaré. Molt bé. Demà. Aviam, tornem-hi en brevetat, sisplau. Fermí. Un pollastre, que us el tallin, cada quarto us el tallin en 3 trossos. Sal pebrat. Cassola,
i oliva. El aneu rossejant amb uns bons grans de pebre per allà, força farigola, força llauré i un parell de grans d'all. Quan això més o menys ja està força cuit, una bona cullerada de pebre vermell dolç, remenes i tires cipolla d'eix blanc i un bon raig de vinagre. I quan això més o menys ha fet 5-10 minutets més, hi tires cebetes d'aquelles platillo que venen vinagrades i olives verdes de qualitat. Està 5 minutets de xup-xup i ho deixes reposar, tu menges l'endemà, tu menges calent, tu menges fred, tu menges tevis, molt senzill de fer i molt bo. Punt i final, 11 i 21 minuts. Gràcies, Fermí. Al contrari, vosaltres. Que vagi bé. Escabells de pollastre amb olives per veure la final de Copa demà.